Bona tarda. Us volem presentar la lectura de textos escollits pels participants del Club de Lectura Dramatitzada, activitat que es du a terme de forma quinzenal els dijous de 6:30 a 7:30 i està dirigida per l'Elisa Poch, presidenta de Teatre 15 Arcades. En aquesta ocasió s'ha optat per una selecció de textos diversos, alguns humorístics, d'altres intimistes i també de molta actualitat. El 14 de gener s'iniciarà una nova temporada. Si esteu interessats, contacteu amb nosaltres aquí a la Biblioteca El Molí. Ja sabeu, Twitter, correu electrònic, telèfon. Us deixem ara i ací amb la Elisa i el poema Nadal, de Joan Salvat Papasseit. Esperem que gaudiu de l'activitat i de les lectures. Sento el fred de la nit i la ximbomba fosca. Així, un grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro dels apis que l'empedrat recolza. I els altres qui l'avancen, tots t'adreça al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna que m'empara, lluna plena. I ells recullen les plomes i ja enyoren el demà. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres. I tan pobres com som. Jesús ja ha serenat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. A continuació, l'Assumpció ens llegirà Carta de la bicicleta, de Joan Oller. Estimats Reis d'Orient, primer de tot us vull demanar, si fos possible, que el meu germanet petit morís aquesta nit. I així totes les joguines serien per a mi. També voldria canviar de pares. Els meus no estan del tot malament. No em peguen, ni em renyen, ni res de tot això. Però quan venen a buscar-me a l'escola, no fan bonic. Tan honestos, tan humils, queden malament entre els pares rics dels meus amics. Entenem-nos, dels meus companys, perquè jo d'amics no en tinc, ni en vull, ni em fan cap falta. També voldria la bicicleta d'en Gerard. Atenció! No una bicicleta com la del Gerard. No, vull la bicicleta del Gerard. I que ell m'empaiti a peu darrere meu, plorant i marranejant, desesperat, mentre jo pedalejo i xiulo alegrement. I prou. Potser no he estat el més bo de tots, no? Però la bondat és cosa de febles. Ara sentirem els poemes Tió i Nadal, que ens llegirà la Cesca, de Joana Raspall. Hi ha una pila de llenya tallada que ha portat el camió per fer foc a la llar. Amb el tronc més gruixut que hem trobat, ja tenim preparat el tió. L'hem tapat amb la vella flaçada que cada any ens el guarda del fred. Ben arraconadet, li hem posat un pot d'aigua, una poma vermella i crostons de pa sec que li agraden amb deliri. Ben segur que demà, quan me'l miri, sols hi haurà rossegons. Ve del bosc, deu tenir set i gana. Ara, aquí com que està calentó, ben menjat i tranquil, es prepara per quan tots cridem «Caga, tió!». El tió sap que són criatures i esperant treure llaminadures li paguem, sense voler fer-li mal.
Ell també, trapasser, barrejat amb el torró, a vegades ens caga el carbó, com a càstig pel més llaminer. I ningú no s'enfada. No cal. És un joc de Nadal. Si aquesta nit sents una remor estranya, que no saps com, t'obliga a mirar al cel i enyores curs de mel i tens desig d'una pau que no enganya, és que a través dels aires de la nit t'arriba aquell ressò de l'establia, de quan l'infant naixia i s'elevava un càntic d'infinit. Si ja no saps sentir-te pastoret, ni aturar-te a entendre el vell missatge, almenys tingues coratge de seguir el teu camí amb el cor net. A continuació sentirem el Josep, que ens llegirà un monòleg sobre l'amor, del Gabino Diego. No se't sent? A continuació sentirem el Josep, que ens llegirà un monòleg sobre l'amor, de Gabino Diego. Quiero hablarles del amor, porque viniendo para acá me he encontrado un amigo que se ha enamorado locamente y está imbécil perdido. Esto me ha hecho plantearme algunas cosas. ¿Ustedes no creen que debería existir una baja laboral por enamoramiento? ¿Acaso no te dan la baja cuando tienes depresión o cuando tienes estrés? Pues yo creo que si tú vas al médico y le enseñas un folio en el que has escrito 100 veces quiero a Marisa, quiero a Marisa, quiero a Marisa, está claro que estás enfermo y así no se puede trabajar. Cuando estás enamorado, no es solo que te comportas como un idiota, es que además piensas que eres especial, que las cosas que haces no las hace nadie más en el mundo. Aunque en realidad lo que haces es repetir la misma tontería que hacen todos los enamorados. Por ejemplo, el teléfono se convierte en el centro de tu vida. Lo descuelgas cada 5 minutos para comprobar que hay línea. ¿Qué te crees? ¿Que te van a cortar justo en el momento que tiene que llamar ella? Hombre, los de Telefónica tienen mala leche, pero no tanto. Cuando por fin te llama, te da un vuelco el corazón y te dispones a tener una conversación muy profunda. ¿Qué haces? Nada. Y así, 2 horas de conversación profunda y otras 2 para colgar. Bueno, pues cuelga. No, cuelga tú. Tú primero. No, tú. Contamos a 3 y colgamos los 2 a la vez. 1, 2, 3. Y si cuelga ella, te quedas jodido y piensas que tú la quieres más y la vuelves a llamar. Oye, me has colgado. ¿Pero no me has dicho que contáramos hasta 3? Sí, pero no tan rápido. Todo cambia cuando estás enamorado. Tu escala de valores varía radicalmente. Por ejemplo, antes, el domingo, lo dedicabas al fútbol. Ahora te vas a comer con ella y la sobremesa se prolonga. Tú la miras, ella te mira, la coges de la mano, las 6 de la tarde. Pero por mucho que la quieras, eres un hombre. Y hay un momento en el que no puedes más y te levantas. Voy al servicio. No te vayas, ¿eh? Y en cuanto no te vea, agarras al camarero y le dices, ¿cómo va el Barça? Y con eso te quedas, porque cuando llegas al coche no puedes poner la TDT. No, señor, ¿estás enamorado? Hay que poner musiquita romántica, una cinta que te has grabado especialmente para esa noche. Y en un alarde de originalidad le has puesto el título de Lentas. Por cierto, el coche es uno de los sitios donde más se nota lo tonto que te has vuelto con esto del amor. Porque por primera vez, en lugar de desear que se ponga verde, quieres que camine a rojo para darle un beso. Uy, rojo, ¡mua! Tampoco te importa que te pinten cuando se pone verde, porque te sientes superior. Le haces una sonrisa a tu pareja y sigues.
y no te queda más remedio que volverte fino. Cuando estás enamorado, practicas mucho el conocido deporte de aguantarse los pedos. Pedos delante de ella, ni uno. Ni en el cuarto de baño, ni en la cama, ni en ningún sitio. Y en cuanto bajas a la calle y te diriges al coche, vas a propulsión. Cuando estás enamorado, te comportas como un imbécil ya desde el primer momento en que la ves. Por ejemplo, si te enamoras de una chica en la biblioteca, enseguida se pone en marcha el juego de las miraditas. Lees una línea y la miras. Pasas la página y la miras. Buscas un pañuelo y la miras. Te suenas los mocos y la miras. Y a veces, sencillamente la miras. Y es que no te atreves a acercarte. Te puedes tirar meses buscando esa frase que hará que ella caiga rendida a tus pies. Un día por fin la encuentras. Me acercaré y le diré: perdona, ¿te importaría no ser tan guapa? Es que no me puedo concentrar en el libro. Entonces te levantas, vas hacia ella. Pero cuando te acercas solo eres capaz de decir: ¿me dejas un boli? Es que se me ha gastado. Si te enamoras de una chica de fuera, al separaros, prometéis escribiros. Y ella ya lo creo que te escribe. Cartas de 10 folios. Pero te cuenta cosas de su vida en Orense que a ti no te interesan para nada. Hola Paco, estoy en Orense. Está lloviendo. Acabo de llegar de clase de inglés y estoy más aburrida. Aunque el profesor es muy majo, es canadiense y lleva gafas. ¿Y a mí qué? Y de repente te pone: Paco, tengo que dejar de escribir porque llegó mi madre. Y en la línea de abajo, ya he vuelto. Como te iba diciendo, lleva gafas. Pues vale. Sin embargo, nosotros, cuando escribimos una carta, vamos al grano. Hola Petra, estoy caliente. Atentamente, Gabino. Y ya está. En fin, que me voy a pedir la baja porque he visto una chica en la tercera fila y creo que estoy empezando a enfermar. A continuació, Lluís llegirà L'acte darrer, de Joan Vinyoli. Quan de vegades entro, a poc, a la petita casa de mi mateix, en pas humit, a fil de matinada, deixant a fora els arbres expectants, una tremolor d'herba tocada per l'esbatec del primer vent del dia, vegits de llum. M'adono prou de quin desordre hi ha, quina remor, quin moviment d'entrades i sortides inútils, que el celler està buit, car hom beu molt, de restes de vianda ja fred als plats, car hom menja deshora, de pressa i malament, que el vell fogó vessa de cendres anteriors, de focs que s'extingiren fa molt temps, però que no permeten el nou cremar bé. I mentre seca el balancí d'esquena al dia, penso que és hora, tal vegada, de canviar els costums i queden prendre reformes radicals. No sé quines, però. Car les parets estan molt primparades, el sostre foradat, i les esquerdes són tantes que el difícil és veure què falla més. No em val llavors de dir-me, recordant glòries antigues, fetes d'amor, les flors d'un jardí, recapte de vida i mort d'encems, que jo soc flama d'una ardor que no cessa, que en mi reneix Orfeu i que he dreçat l'arbre del cant fins a l'orella casta d'Olivis dient: tremolo de mirar-te, com diré mai el teu encís? Car temo, quan estic així de sol, i fred i desganat, que per molt que em proclami de costat de la vida, quan sobre el mar llisca la barca dominical i cau verticalment ferint-me el llamp de por i una calitja d'or tremola davant els ulls,
que en sé que em trobi dins el llit de les darreres núpcies. M'espantaré del fred que ha d'arribar-me quan les cuixes de gel em tocaran i que em faré enrere de tot, covardament, com l'atrapat en una gran mentida, i que tot jo tremolaré i no sabré cap on girar-me ni què invocar. No crec en els beuratges ni tampoc en els altres consols. Altra vegada sóc quan baixo lentament al soterrani de la petita casa de mi mateix. Ara escoltarem a la Mercè i el Manel, que ens llegiran una petita obra de teatre titulada Nadal 2020, escrita per la Mercè Charles. Me'n vaig a fer el pessebre. Per què em mires així? És que encara falten dies, tu, i aquest any... M'agrada començar i fer-ho tranquil·lament. Tu creus que vindrà algú de família aquest Nadal? Prefereixo no pensar-hi i fer el pessebre i així no hi penso i així em distret. Almenys això no ens ho poden prohibir, oi? Que tenim un pessebre pessimista, doncs, o què passa? No t'ho creguis. En tot aquest temps de confinament hem procurat treure el màxim de suc de tot allò que ens ha estat permès. Hem gaudit de petites coses que abans no pensàvem. I si estem sols per Nadal, què farem? Posarem la taula ben guarnida i celebrarem que estem junts. Ah, si és això... Tenim tantes vivències que podem passar tot l'àpat recordant. Els pares, els fills, els nets... I tu ni jo vam gaudir dels avis. Nosaltres hem tingut la sort de poder tenir els nets en aquestes dates importants. Abans, visites, sorpreses... I tot ens visitava el Papa Noel. Si vols, pot tornar a venir, però només per tu, Que ho faries? Per què no? Semblem criatures. Quina sort, oi? Mira, hem après a reinventar-nos i a treure suc de qualsevol cosa. Potser riem més que abans. Potser estem més hores junts. Ai, sembla ahir que vam tornar de l'Imserso. Sí, era el febrer. I de sobte... Com una pel·lícula de ficció. I tot dona una pila de notícies anunciant la pèrdua d'amics i coneguts. I el més fort per nosaltres, la mort de la meva mare. 101 anys. Una llarga vida. I si no fos pel Covid, potser encara seria. Mira, Manel, ella i tots els altres. Tots estan al pensament en totes aquelles coses que havíem compartit. Com el Nadal, oi? I tant! Saps que amb tot això hem après a fer coses? Ui, ben segur. I a marxes forçades dominem la tècnica de comunicació en xarxa. Oh, a mi m'agrada força. No, i a mi no m'agrada gens. En xarxa ens veiem les cares i presencialment portem mascareta. És que ha calgut cercar maneres de no perdre la comunicació. Mira, quan érem joves, el contacte més habitual era una bona encaixada de mans. I darrerament tot eren petonets a la dreta, petonets a l'esquerra. Una verdadera moda. I abraçades. Que potser també s'exagerava, oi? Mira, tot ha canviat. Tornarem a ser els d'abans. Mira, els joves tenen temps per reubicar-se. I nosaltres? Ai, vine a donar-me un cop de mà pel pessebre. Malgrat tot, tindrem menjar, esperem mantenir la salut. Però si no fos... Si no fos què? Ni fills, ni nets, ni pares. Si no fos l'artrosi... Va, no et deprimeixis. Però tindrem pessebre, amb llumetes, figuretes i un riu ple de neguets, sense oblidar-nos del tió. Del tió i de la cova i l'anunciata i els reis i tot plegat. I molts desitjos. De salut, pau i amor per a tothom. Ara l'Assumpció ens llegirà una carta dubtosa del Paco Mir.
Barcelona, dijous o divendres? Dijous. Avui, estimats reis d'Orient, apreciades alteses reials, senyors meus, em sembla que aquest any sí que m'he portat bé. Em sembla que sí, oi? Llavors, doncs m'agradaria molt que em portessin una consola de videojocs. O no, millor un ordinador petit. No, una bateria, sí. No, un piano elèctric o qualsevol cosa de música. Sí, no. Millor alguna cosa de muntar. Un Lego, un Mecano, sí. No. Una caixa de llapisos de colors. Sí, definitiu. Una caixa de... Una planxa de surf de les petites. Sí, una planxa de surf blava. O vermella. O amb un dibuix. O un gosset. No. Un gos no, que n'hi ha de moltes races i no és fàcil d'escollir. Un germanet o una germaneta. Un hàmster. Sí, un hàmster. Un hàmster de color marró. O blanc. Marró. No, blanc, que així si no m'agrada el puc tenyir. Un hàmster, sí. O un poni, el que no em vau poder portar l'any passat. Sí, un poni, no? Sí, un poni, sí. Gràcies. Una cosa, si canvio d'opinió, on us puc fer arribar la carta? Per finalitzar, escoltarem a Cesca, que ens llegirà La cançó de l'estrella, de Jacint Verdaguer. Jo us mostro el camí. Seguiu-me, reis nobles. Soc per reis i pobles l'estel del matí. Amb roba daurada i un fil l'atzur, el camí més pur que hi ha a l'estelada. Ròssec de claror vaig deixant per rastre. Tinc corona d'astre i aroma de flor. 3 reis tinc darrere i un àngel davant. I a prop de l'infant, un cel que m'espera. Gemadet i ros, vostre fill, Maria, a qui semblaria? A qui, si no vos?